Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, de l'enemic protegiu-me. I a l'hora de la mort, rebeu-me. Sobretot que ningú sàpiga que estens aquí. Què passa, Antoni? Qui és aquesta gent? No es poden quedar aquí tant de temps. Només un parell de dies. Què hauries que fes? Que estigués abandonats al mig de la muntanya. Necessiten la nostra ajuda, els alemanys els volen morts. A Andorra els arbres tenen orelles. I vés a saber si hauràs d'ara la meitat del poble no n'està al corrent. Guten Morgen! Que tenim una família de jueus tancats al cap de casa. No deixaré que ningú et faci mal i jo t'estimaré més que a ningú en tot el món. No t'adones del perill que correm? És el lloc més segur. Més segur per qui, Antoni? Jo no vull haver-li d'explicar mai al meu fill que una vegada vaig matar una família sencera només perquè tenia por. Has de tenir ta germana lluny del jove de Cal Riot. Si no t'haguessis casat amb aquest desgraciat, ara tindries tot el que volguessis. ¿Quién los esconde? ¿Quién?